la primera mascletà del cicle Faller i com fa 14 anys, avui a càrrec de la pirotècnia Penyarroja de la Val d'Uixó. Ha vingut moltíssima gent de la Val d'Uixó i el balcó de gom a gom, com la plaça de l'Ajuntament. És el primer dia, n'hi ha moltíssima expectació, tenim un temps, un horatge que acompanya 17 graus, sol, alegria, música i una bona notícia per a tots els amics espectadors de Canal 9, perquè Canal 9 des de fa 21 anys està fent la retransmissió de la mascletà. Pues enguany, a partir del dilluns que ve, mitja hora de programa extraordinari des d'ací, des de la plaça de l'Ajuntament. Protagonistes, els convidats del balcó, la gent del carrer, dins del recinte de la pirotècnia. Canal 9 farà arribar als nostres espectadors tot l'ambient de la festa. Penyarroja ha preparat avui una mascletà que vol que siga un homenatge a tota la gent que farà possible que la festa nostra siga declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Per això està també així la consellera de Cultura, Natrini Miró, l'alcaldessa de la ciutat, Rita Barberà, les falleres majors, Laura, Carmen, les seues cors d'honor, també estan artistes, n'hi ha els pelotaris de la Comunitat Valenciana i per damunt de tot, gent de totes les edats que volen estar en esta primera mascletà. Una primera mascletà que està dividida en 3 fases i Pepe Nebot, el gerent de Penyarroja, vol que siga, sobretot, per damunt de tot, una mascletà marcada per el ritme i un gran espectacle. Un espectacle que estan ja esperant milers i milers de persones així en esta plaça de l'Ajuntament de gom a gom. I com mana la tradició, primer dia de mascletà, mànega curta, l'oratge acompanya i moltíssima gent, molts joves, porten ja aquesta primera mànega, que és també un anunci de la primavera, perquè esta festa de les falles és donar la benvinguda a la primavera. Ja d'un moment a altre esperant aquesta frase que ja és quasi també patrimoni dels valencians. Escoltem amb atenció l'ordre, la primera ordre de les falleres majors. D'un moment a altre i ja comença el compte enrere. Tots mirant al balcó, tots esperant que doni l'ordre a Pirotècnia Penyarroja perquè comenci la primera mascletà oficial del cicle Faller. El diumenge passat es va disposar una mascletà, però esta és la primera del cicle Faller que fa i que dispara Penyarroja de la Val d'Uixó. També estan les falleres majors de la Val d'Uixó, Arantxa i Sara. Ahí al costat ha vingut moltíssima gent de la Val d'Uixó i la gent mirant també el rellotge i ahí este balcó que és com el gran altar del gran ritual de la mascletà. Ja! Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà.
Molt bona mascletà, l'inici d'aquest cicle faller de Penyarroja de Val d'Uixó. Ha combinat la tradició i la modernitat també. I una mascletà que per a mi m'ha paregut molt bona, però vostè pot votar ara mateix, ara, ja, en la pàgina web de Ràdio Televisió Valenciana, rtvv.es. A partir d'avui, tots els dies, vostè pot donar la seva opinió, la seva valoració de la mascletà. Ahí està Pepe Nebot, que manté la tradició que va iniciar ja fa molts anys, sa mare, Vicentico, la Cuetera, que és tota una institució al món de la pirotècnia. Demà, si en la plaça, tindrem la pirotècnia Aitana, que debuta en esta plaça, una pirotècnia que va néixer el 4 del passat mes de desembre en la localitat de Bèlgida, en el cor de la Val d'Albaida. La gent ha aplaudit, la gent s'acostarà al recinte i anem a veure una repetició molt especial, perquè dins del recinte estava i està una càmera tèrmica. Anem a recordar els millors moments de la primera mascletà del cicle faller.